T'expliquem com s'ha transformat Morabanc en un minut. Ens hem adaptat als canvis per créixer en benefici el 2017 i continuar millorant els resultats el 2018. Compromesos amb Andorra, hem incrementat un 10% el volum de crèdit a particulars. Fora, els recursos de clients han crescut un 14% des del gener del 2017. Hem reduït els costos optimitzant recursos i reorganitzant equips. Hem invertit més de 12 milions d'euros en 115 projectes tecnològics i més de 5 milions en transformació digital. Com a resultat, els usuaris de banca digital de Morabanc han augmentat un 90% en un any. Som més forts, més digitals, més transparents i més compromesos. I el més important, ens hem transformat per ser un banc millor per tu.